I know. Sé que ser el tercer ponent cal tenir compte amb el temps. Ho estic dient abans que m'ho digui el John. Perquè el John també sap que jo, si em deno en corda, soc Jerry McNally, soc oficial de Probation i soc del Servei de Probation d'Irlanda. Soc membre de la CEP i aquest matí parlo en nom de la CEP sobre la implementació de la directiva i com influeix en la pràctica de la Probation. Com ja he dit abans, només voldria esmentar una cosa que ja han esmentat els anteriors ponents. El sistema de justícia penal és un àmbit bastant ampli i complex i la plataforma representa tres jugadors clau en aquest procés. Però quan vam veure la directiva sobre víctimes i com funciona, vàrem identificar no un, ni dos, ni tres aliats o partners en les organitzacions que havien de participar, sinó 12 com mínim. I crec que fins i tot hi ha més, com suggereixen molts. Vàrem identificar les ONGs, també vàrem identificar la policia, els serveis dels tribunals, això inclou el Poder Judicial i les diferents capes, el director del Ministeri Fiscal, serveis de presons i de Probation. És a dir, hi ha moltíssimes organitzacions que contacten les víctimes a un nivell o altre i que cal que tinguin un plantejament col·laboratiu conjunt al respecte. L'element de Probation és només una part, però ha de ser una part de tot un equip. I això crec que és la importància que pot tenir la plataforma per ajudar a portar un servei conjunt per a les víctimes. Bé, doncs, tornant al que anava a comentar, volia començar una mica per tal que tothom sabeu qui som, el CEP. La CEP és la Confederació Europea de la Probation. Es va crear en 1981 i està als Països Baixos. És la seva seu. A Barcelona, avui, el president és Marc Cerón, de Barcelona, que ha estat un dinàmic i fort líder en tot aquest àmbit de les víctimes i en el treball amb elles. La CEP representa 60 organitzacions membres a 34 països europeus, 38 jurisdiccions, de tal manera que hi ha una àmplia gamma de serveis de Probation, perquè començant per Irlanda, la costa atlàntica, creuant fins a les fronteres russes, després el cercle àrtic i després el Mediterrani. Així hi ha una àmplia gamma de pràctica, desenvolupament i experiència que es pot compartir, que es pot aprofitar. La CEP representa no només organitzacions de Probation, sinó també entitats governamentals, experts, acadèmics i membres individuals. Aleshores, aglutina tot una àmplia gamma de coneixements, però també dona accés a una àmplia gamma de persones que treballen en aquest àmbit. La CEP té tres objectius principals, i els colia ràpidament. Un és unir tota la idea de la Probation, reforçar aquest àmbit comú, professionalitzar les pràctiques de la Probation perquè la Probation funcioni millor, la qual cosa inclou treballar amb les víctimes i el perfil i el rol de les víctimes, i també augmentar el perfil de la Probation a Europa. És important perquè això també influeix en com aquesta directiva funcionarà i quin impacte pot tenir. Dins dels valors de la CEP és important destacar que tota la pràctica de la Probation ha de respectar els interessos i els drets de les víctimes de delictes, perquè creiem que en la nostra feina el dany que causen els delinqüents a les víctimes i a les comunitats ha de ser reconegut per ells i s'ha de reduir tot possible l'ulterior dany mitjançant una prevenció efectiva i unes penes efectives. És un interès comú. És important donar-se compte de l'important rol que tenen els interessos de les víctimes dins de les pràctiques de la Probation en la supervisió dels delinqüents, en aconsellar els tribunals, aconsellar els polítics i també la supervisió dels delinqüents un cop són alliberats.
és importantíssima la noció de la justícia restaurativa i les pràctiques restauradores. Un exemple, la meva pròpia experiència a Irlanda, hem tingut una unió molt forta. Jo era membre del Consell d'un projecte sobre justícia restaurativa fa 20 anys, però el desenvolupament és lent i comporta un canvi cultural. Un dels missatges claus de la directiva és la cultura. El 2001, la directiva Marc, o decisió Marc, que animava a utilitzar la justícia restaurativa i a centrar-se en les víctimes, vam incorporar una llei sobre nens que està inclosa en el que és la mediació i l'atenció a les víctimes, però s'ha trigat 10 a 15 anys a que això hagi impactat en el sistema, hagi canviat gradualment el que era un sistema punitiu en un sistema molt més centrat en solucions i orientat a les víctimes i de justícia restaurativa. Però també sabem com analitzar-lo pel que fa a la supervisió d'adults, a la probation d'adults i començar aquest procés de nou per aprofundir en aquest, perquè les competències s'han de desenvolupar, una sèrie de competències. Un dels factors importants de la CEP i de la pràctica de la probation a Europa és les normes de probation del Consell d'Europa. I és important reconèixer que dins de les normes de probation europea, que són els principis rectors d'aplicació a totes les pràctiques de la probation a Europa, hi ha quatre. Hi ha un apartat que es diu treballar amb les víctimes. Hi ha tota una sèrie de normes. No les veuré en detall totes elles, però crec que és important destacar com o fins a quin punt està en el context de la directiva. Em porten els principis i les intencions de la directiva directament la pràctica de la probation. Destaquen, per exemple, que els oficials de probation són responsables de la diversitat de necessitats de les víctimes. Les agències de probation, com els serveis de suport a les víctimes, han de garantir que es satisfaguin les necessitats de les víctimes i també els assistents socials de la probation, els assistents de probation també. I les penes dels delinqüents s'han de basar en els factors i no només. Així, podem veure que recull tots els principis de la directiva, que tenen un impacte directe en la pràctica de la probation. L'article 96 parla dels serveis on les víctimes no hi participen. Diu, les intervencions respectant els drets i necessitats de les víctimes. I l'objectiu és augmentar la consciència dels delinqüents del dany que han fet a les víctimes i que assumeixin la responsabilitat d'aquest dany. Són mandats directes que tenen un clar impacte sobre la pràctica de la probation i que entren dins l'àmbit i el treball de la CEP de promoure els problemes de les víctimes en la família de la probation de tota Europa. I per últim, destacar el fet que la norma 97 destaca que les pràctiques de justícia restauradora bàsicament diu que quan hi hagi agències de probation els drets i les responsabilitats del delinqüent, les víctimes o la comunitat han d'estar definides clarament i s'han de reconèixer clarament amb una formació adequada que s'ha de prestar amb una intervenció. L'objectiu principal de la formació és subsanar el dany fet, reparar el dany fet. Veiem que la justícia, els principis de la justícia restaurativa, les preocupacions de les víctimes queden clarament incloses no només en la pràctica i l'experiència dels serveis de probation, sinó dins de les normes europees, que són els factors principals que mouen el desenvolupament de la pràctica, també dins del marc de la CEP. Ara no m'agradaria repetir gaire el que ja hem comentat, perquè ja hem cobert la major part d'aquests punts sobre la directiva, però s'ha de transposar a la legislació el novembre de 2015 i no hi ha res com un termini. Crec que ens passa a tots. Una vegada tens un termini final, t'has de centrar molt més ràpidament i això és part del procés que hem de fer perquè el rellotge està en marxa, el compte enrere és aquí. I hi ha una sèrie de dies fins a arribar. Això ajuda que s'agilitzin les coses.
Les qüestions claus és el rol de la probation i de la CEP en aquests termes i el donar la informació. Crec que és important que la probation i la CEP prenguin un rol actiu en sobre com desenvolupar i animar el desenvolupament i el suport del desenvolupament d'aquest procés d'informació. Pel que fa al compromís amb els serveis de suport, crec que la probation és un rol molt clau. Ja he esmentat 10 parts que estan interessades en el qual, alguna part del sistema. Crec que la probation té una relació i un compromís amb cadascun i pot tenir un paper molt important en contribuir que sigui realitat. Un exemple de la meva pròpia experiència. Jo he treballat durant molts anys en els tribunals, escrivint informes i valoracions de delinqüents, de sentències, i també he estat molts anys després escrivint informes per als delinqüents, per planificació de l'alliberació. En tots aquests àmbits era un aspecte clau que ens calia identificar l'impacte i els riscos i els factors que tindrien impacte en les víctimes. I crec que aquí és on les preocupacions d'aquesta directiva venen directament en el treball de la probation, de la pràctica de la probation. I la protecció. Crec que es tracta de reconèixer els riscos i minimitzar els danys i maximitzar els beneficis. Així doncs, per dir-ho molt ràpidament, la directiva imposa unes obligacions molt importants a totes les agències del sistema de justícia i dona una oportunitat significativa perquè els serveis de probation facin aquest important rol i responguin a les necessitats de les víctimes, perquè crec que el missatge clau que m'agradaria dir, una paraula que cobreix el que estic intentant dir, és col·laboració i desenvolupament i assegurar-nos que tots treballem com a equip, perquè així és com podem tenir millors resultats. Ja hem dit abans com totes aquestes organitzacions tenien les seves normes i les formes de fer les coses. Jo he estat en aquestes organitzacions i he vist que funciona molt millor quan hi ha col·laboració, coordinació i cooperació més enllà de qualsevol frontera. No és allò jo faig aquesta feina, jo faig la feina de l'altre, sinó reconèixer on podem que podem treballar millor junts, i aquesta és una de les forces que jo veig que té la CEP amb l'experiència que té. I crec que és important reconèixer i valorar el valor de la decisió Marc de 2001. Va tenir un impacte, potser un impacte no tan gran com ens agradaria, però va començar. Em recorda que va ser el moviment correcte i que a poc ha anat guanyant i moltes cosetes han anat caient, però el que fa és crear un moment idoni, i si aquest moment es vincula a un termini, aleshores crear aquesta necessitat de col·laboració que tots hem de tirar endavant, perquè no tot estarà implementat el novembre del 2015, no. Serà un procés en desenvolupament, perquè com ha dit John abans, la millor pràctica, les millors pràctiques mai és l'objectiu principal, perquè si treballes durant molt temps en una sola feina, arribes a un nivell de dir això és molt bo, això és la millor pràctica, però després descobreixes, 2 anys més tard, que hi ha una pràctica millor. Aleshores s'ha de ser molt prudents a l'hora de dir és la millor pràctica aquesta, és la millor ara, però s'ha d'esperar sempre que vingui alguna cosa més prometedora més endavant. Hem d'estar a punt de canviar, desenvolupar canvis, i això comença a partir de la decisió Marc del 2001. Per tornar una mica, perquè estic veient el temps que em queda, hi ha diferents tipus de compromís pel que fa al servei de probation a tota Europa, i un dels àmbits claus en el que la CEP participa és aglutinar aquest nivell i treballar amb cada entitat, cada organització, al nivell adequat per tal que puguin arribar a la millor pràctica, a la millor tasca. Així, per exemple, he donat un exemple del que fem nosaltres. Nosaltres, per exemple, fem informes d'impactes en les víctimes, és un àmbit en el que tenim un contacte directe amb les víctimes. Creem pràctiques de formació, normes de formació, però també es tracta de com desenvolupar un bon coneixement i bon contacte amb les víctimes. Fem també conferències familiars per als delinqüents juvenils sota la llei de nens. També financem entitats externes per tal que
facin iniciatives de justícia restaurativa, perquè entenem que és una part important del que fem, la independència del sistema de justícia penal, i és un dels àmbits en què cal molta conversa, és com fer-lo de la millor manera, perquè de vegades donar aquest poder a algú altre de fora pot ser arriscat i s'ha de desenvolupar aquesta relació. I tenim un coordinador del servei amb les víctimes que es reuneix amb les víctimes que volen venir al servei, però també posa molt èmfasi en el que és la formació. És una mica com una millor pràctica, però hem descobert que es pot formar el personal i en formes, i llavors jo torno durant 6 mesos i tornaré a la meva manera de fer les coses. Això hem trobat que s'ha de formar contínuament el personal i s'ha de monitoritzar les pràctiques constantment per assegurar-nos que segueixin endavant, perquè qualsevol persona que senti, per exemple, o que ha estat fumadora o té un hàbit concret que ha hagut de canviar, tothom sap el que és la recaiguda. La recaiguda és una part normal de la recuperació. I canviar la conducta, canviar les pràctiques entre els oficials de probation o de policia, tothom, cal contínuament reforçar i repetir els missatges. Aleshores, enfatitzem molt el que és la formació continuada. No només és una vegada i ja està. Ha de ser ara i ara i ara. S'ha de reforçar. Són principis que cal tenir en compte. I al final, també el que és la carta de les víctimes, que això es basa en la directiva marc del 2001, i que no és obligatori, és, el que fa és crear una mica el moment. I crec que està... Però el que ens estem analitzant és que cada persona, dins del que és el probation, veure què pot fer i com pot fer-ho amb altres persones per tal de donar aquest servei. Bé, doncs, per concloure, el que voldria enfatitzar és treball en col·laboració. Les víctimes de delictes en tots els sectors del sistema de justícia penal i concretament dins del que és la probation. I penso en el que fa la col·laboració, que és compartir coneixements, compartir aprenentatge, compartir informació, treballar en equip. Millora la col·laboració entre els organismes i les organitzacions i desenvolupa el canvi. En altres paraules, produeix resultats de la probation, però també produeix resultats amb els partners. I, clàssicament, la resolució és el comentari de casos i la resolució de problemes quan hi ha un solapament. Hi ha un exemple clàssic que és que els oficials de probation treballen molt amb els delinqüents abans de que entrin en custòdia i aleshores van a la presó. Així, doncs, cal un intercanvi d'informació, cal una coordinació. Quan els presoners se'n van de la custòdia, aleshores és més probable que estiguin supervisats i cal haver una coordinació i un compromís perquè els delinqüents tornen a comunitats on les víctimes viuen, treballen, i cal que hi hagi molt treball sobre això. Estem analitzant, doncs, el treball en equip. El que fem és desenvolupar una millor pràctica a través de la qual, en última instància, la víctima rebi uns serveis millors per part de les agències de justícia penal. I una cita molt gran, no podia resistir-me, hi ha moltes paraules, però és el paràgraf 62 del preàmbul, el document que diu... Diu el que m'està dient, que els altres membres han d'animar les organitzacions de la societat civil i col·laborar estrictament amb elles, incloses les organitzacions no governamentals reconegudes i que treballen activament amb víctimes de delictes, però també en iniciatives de desenvolupament de polítiques, campanyes d'informació i conscienciació, programes d'investigació i educació i en accions de formació. En tot això ens dona una agenda enorme de feina que cal fer. I per les víctimes de delictes, perquè les víctimes de delictes rebin atenció, suport i protecció en un grau adequat, els serveis públics hauran de treballar de manera coordinada i intervenir en tots els nivells administratius, tant a escala de la Unió com nacional, regional i local. És el rol de la coordinació, col·laboració i la clau del que jo diria del rol estratègic de la probation com a treball directe amb els tribunals i amb tots els altres, les altres parts implicades en el procés. Així, doncs, més que donar-vos una versió més llarga, doncs espero que... Bé, moltes gràcies per la vostra atenció i el vostre temps.